La ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, i la consellera d'Acció Climàtica, Teresa Jordà, han escenificat aquest divendres l'entesa i voluntats del govern espanyol i català de treballar de la mà per la protecció del Delta de l'Ebre. Després de reunir-se amb la taula de consens, Ribera ha anunciat que l'avaluació ambiental estratègica del Pla de Protecció del Delta estarà acabat aviat i que preveu una inversió de 30 milions d'euros. També ha afirmat que comparteixen fins un 80% de les mesures que cal tirar endavant per protegir el Delta. Sí, me parece que hoy es un día importante, escenificamos esta mesa común con los actores locales, con las administraciones autonómica y nacional, y el compromiso es precisamente que esto sea una rutina de trabajo técnico y de concertación y de intercambio de ideas que nos permita dar seguimiento a las medidas que representan ese 80% de actuaciones perfectamente compatibles y aprender en aquellas cuestiones donde todavía no tenemos claro técnicamente cuál puede ser la mejor respuesta, cómo configurar la mejor respuesta de forma compartida. Ribera ha remarcat que el darrer temporal ha evidenciat que les aportacions de sorra que s'estan realitzant actualment al Delta funcionen. En aquest sentit, s'ha mostrat partidària de no fer grans obres per protegir el Delta, sinó d'anar realitzant accions puntuals però constants. Sabemos que tenemos que acompañar un ecosistema que es un ecosistema frágil, por tanto nos debemos inspirar y facilitar el buen funcionamiento de la naturaleza y esto requiere, entre otras cosas, aportaciones de arena que hemos visto son satisfactorias y permiten una mayor resiliencia de los espacios más frágiles en una ocasión como la que acabamos de experimentar esta semana pasada con la tormenta Isaac. Los holandeses son excelentes desde el punto de vista de la ingeniería del litoral, pero más que si hay modelo holandés o no modelo holandés, se trata de saber exactamente cómo, cuándo, cuánto se puede aportar de esa arena. La consellera d'Acció Climàtica, Teresa Jordà, no ha descartat que el finançament de les accions del Pla de Protecció del Delta pugui ser compartit. D'altra banda, la consellera ha anunciat que en els propers dies es convocarà una taula de treball. No és un problema, ni ha estat mai un problema de recursos. Jo crec que era important que hi hagués no només aquesta voluntat política, sinó que fos real i que es traduís. I això vol dir que ja en els propers dies tenim data per fer una taula de treball que surt d'aquesta comissió bipartida, que a més en aquesta taula un dels punts de l'hora del dia que voldria deixar clar, perquè així ho hem convingut a la reunió, és com el tercer sector per nosaltres imprescindible, que és el territori, doncs s'inclourà també en aquestes reunions. Quant a la morfologia de la costa, Ribera també ha reconegut que cal actualitzar la delimitació del domini públic marítimo-terrestre, fet que s'ha celebrat des de la taula de consens. La ministra sembla que ha entès que des del territori és evident que no veiem clar que abans de fer actuacions pròpies i concretes de protecció real es faci una nova delimitació pública o marítimo-terrestre. Aquesta nova delimitació en realitat fa 30 anys que està caducada, no ve de 3 anys. O sigui, si són 30 o 33 no és l'important. L'important creiem que és primer s'ha d'actuar, veure com funcionen les mesures correctores i després, com tot el litoral peninsular i mundial, fer un plantejament de limitació del domini públic marítim terrestre.